Bon dia, són les 7 del matí, les 7:10, i havíem quedat a mitja per marxar perquè teníem el vol a les 9:20, vale? I havíem quedat a baix. Què passa? Que el Quintana acaba d'enviar un missatge de que han retrasat el vol fins a les... bueno, diu aproximadament a les 11. Putadón. Què passa? Que per culpa d'això poder no podem a l'escala de Berlín anar a Berlín, ciutat, a visitar dos coses, saps? Que és el que volíem fer. I té pinta que no ens donarà temps. Hem dit que dormim una hora més i anem cap allà per si a cas, però que la putada és això, que potser no tenim temps de visitar Berlín i avui ens hem de fotre 19 hores a l'avió. Bueno, a l'avió, 19 hores per tornar a Barcelona. Vaya putada. Bueno, vaig intentar suar més, a veure si puc dormir. Vinga, ens veiem. Sí, bon dia. Ja, la dutxa que... Ara sí que sí, i ens hem despertat. Seré res, 2 minutets i m'he estat potser 10, que està bé. I per res estic gravant. Bueno, mira, ja el tenim aquí. Aquest tio, havíem quedat ahir 20. No, perquè em veu dir, vale, i vaig apagar el mòbil i me'l veig. 8:38. Quina vergonya em faria. Quina hora de vigilant. Vaig dir jo, 9 a baix, i em va dir Patxo, vale. I vaig apagar el mòbil i me'l vaig anar a dormir. Després a les 7 i pico ja heu dit, quedem 8:15, 8:20. O sigui, ni un minut després, al mateix minut, t'he enviat jo el missatge. I jo he dit més tard, no? Sí. Se l'ha dit una... Jo aniria una mica abans per si de casa. I un minut més tard t'he dit, val, quedem 8:20. Bueno, en fi, que ja ens hem llevat, ens hem dutxat, no tenim esmorzar. Oh, pues la resta llevat d'hora, tio, jo què sé. Aquesta... Huele a caliment. Camina sola. I pues res, hauríem d'anar tirant, perquè sobre ens perdrem, que no tenim datos ja. Anem ja. Vale, ja estem de camí a l'aeroport, ja no tenim datos del Patxo, per tant hem d'anar de memòria, però bueno, està aquí al costat. Ni Swiss Travel Pass. Ni Swiss Travel Pass, és veritat, ja no podem pillar transport ni res. I res, ens han retrasat el vol i el primer, i clar, llavors ja no tindríem temps per visitar Berlín, però bueno, mai se sap, poder encara ens retrasem el segon i podem fer-li una ullada. Queden 2 hores per pillar el vol i bueno, a veure què va passant. Si no serà un bloc d'aeropuerto. Que arreglaré això com sempre. Uah, de moment no vas bé, Si fas res? A veure? De moment no ben bé. Tenim 2 hores d'hora a veure agafar un vol. Sí, Tenim l'aeroport a costat de casa. Se le comió el personaje. Cabalal, Acabem de mirar. Però demanem-ho perquè no arribem, si no. Acabem de mirar la pantalla i ens surt que el vol és a les 9, que era? 9:25. O sigui que no s'ha atrasat. Menys mal que ho he dit jo de venir. Que sí que arribem, sí. On arribar? Si aquesta ja estan embarcant. Me cago en la puta. Ens quedem aquí. No pot ser, tio, no m'ho crec. No m'ho crec. Quina puta locura, tio. Em cago en tot, Com dic connexió? Hòstia puta, tio. Vale, no ens funcionen els tiquets. Hem hagut de passar per una tia. Ens ha explicat, El del davant tenia el mateix que li he mirat al mòbil. I no ens funcionen els tiquets, hem hagut de passar amb la tia. La tia ens ha dit que han cancel·lat el vol i que ens han ficat amb un altre. Què passa? Això és més raro. Què passa? Que en teoria sortia a les 11, o sigui, el nostre ens l'havien retrasat a les 11, però l'han anul·lat i ens l'han ficat a les 9:25. I són les 9:01. 9:01. I no estem, I estem... Si no, 25 no arribem. O sigui, el de les 9:26 a 9:25 no arribem. I estem aquí que hem de passar tots els controls. Bueno, jo no ho veig tan mal, Impossible. O sigui, tanquen mitja hora abans. Déu. Sempre. O sigui, fica que tanquen mitja hora abans. Sí. Sí, És el que fiques vols.
Que després sempre ens arriba 15 minuts abans, però és que no... Bueno, correm. Tot és provar-ho. Sí. Vale, m'ha la puta. Acabem de passar el control. No sé, és que no arribem ni a conya, però ho anem a intentar igual. Són i 8. En teoria el vol marxa 25, però clar, les portes tanquen abans. Jo què sé, tio. Què fica? 10 i mitja, 10:30. 10. Anem a Berlín. Berlín, 10:30. 10:30, delayed. Hòstia puta. 10:30 Berlín delayed. Aquest, no heu fet foto, no, del nou número? Sí, era STS segur. Sí. Quina... Uf, pipa. Patxo, 10:30. 10:30. Uf, anem ja, igualment. Sí. Porta 10:73. 10:30, bueno, en realitat ara tenim una hora i mitja. 10:30 igualment no ens dona temps a visitar res, no? Ja. Bueno, dependrà també de la Estàs o no? Berlín. Però no. O sigui, aquesta hora d'aquí és l'hora de Berlín. Aquesta hora d'aquí és l'hora de Berlín que teníem per veure. Uf, quin patiment. És l'únic que està retrasat més de 10 minuts, eh? Sí. Estàs a l'aeroport. Que sí. Que és la companyia aquesta, xaval. L'altre. Ja, bueno, Barcelona, deuen tenir un pic o alguna Sí, però Barcelona és 10 minuts. No voleu a Misiget. No voleu a Misiget. No. La D. Sobre tenim 15 minuts a peu. Per haguéssim arribat. Haguéssim fotut un sprint. Tan cerca però tan lejos. No és el nostre aquest. Nosaltres podríem anar a Barcelona però anem a putíssim Berlín, tio. Me cago en la puta. Estan revisant que no hi cap a la motxilla. S'està dient a molta gent que fiqui la motxilla allà, però Sí, si ens faran treure coses encara, ja veuràs. Berlín 12:30. Ara és que... Corre per anar a l'avió. Sí. Ara ni de conya tenim temps de veure Berlín i poder no ens donar temps ni agafar el següent avió. Mira que fa resta. I és un moment. Que tenim 3 hores aquí sense fer res. Anem a comprar uns Legos. Treu una pilota, una pilota i fem un... anem allà. A l'altre ja es comença a passar. 3 i 16. Ai, que dormir a Berlín. No hi ha, tio. O sigui, ara se'ns han retrasat els dos. No, però l'altre s'ha retrasat a 6 minuts. Xavales, no voleu a Misiget. No. Ens hauríem negat a haver 3 dies? Jo ho vaig dir. Perquè és, a un i mig d'aquests, la merda és el tram, ha sigut el transport. Però bueno, un Swiss Travel Pass de 3 dies que costa 100 euros. Multa. Puta a EasyJet. Puta, EasyJet. Vale, com que ens han retrasat el vol 3 hores i 5 minuts, hem buscat al ChatGPT què podem fer i què podem reclamar. O sigui, a partir de més de 2 hores de retard pots reclamar àpats i begudes proporcionals al temps d'espera. Però clar, al ser, o sigui, clar, és que el ser de 9:30 a 12... O res. És que el ser de 9:30 a 12:30 és que no és ni esmorzar ni dinar. Saps? No, bueno, no, jo soc ginebrès, jo dino a les 12. Ah, vale, perdó. Jo soy ginebe. Bueno, això, com que tenim temps, anem a buscar la paradeta del putíssim EasyJet. I ens anem a cagar al mostrador. No. Penso cagar. El portuguita està semando El sol es baixarà els pantalons al mostrador i es cagarà allà al mig de la banqueta. Agafes els pantalons i fas així i es veu al puntet. Talla això. I això, a veure si ens donen alguna cosa, i si no ficava que tornem més tard. En plan, és que clar, ho acaben de retrasar, saps? Vas com que hem de creuar tot a l'aeroport. Si fem metros. Sí. Oh, fiquem l'estrava! Passes. M'estava hauríem ficat abans corrent. Ja, sí. Bueno, i potser ens anem a mirar algun Lego o alguna cosa aquesta que està guai. Vinga. Però això són cremes, pifos. Sí. Ja, però tu feia cremes? Cremes No, pel però és de colònies, no, que se te come el personaje. Ara. Ens anem a, com que fem peste, anem a provar colònies. Què va, sí, m'he dutxat 2 cops. I també, però és la roba. Ja està una estaneta. Hello. Can I help you? We're just looking. Sí, yeah, I guess. No problem. Thank you.
No. Jo no sé, saps que és un problema que no sé el que està tio i el que està tio. Home, jo crec que aquella és la tio, la tacó. A veure, si a mi m'agraden, doncs... La tia s'ha sigut. El menys barat. Algo barat. Quan val? 25 paus. Això es fa així, per què? Emulsioni? Perquè trenqui les partícules Com l'accelerador. del pau, tu. Sí. Bueno, va, l'hora. No. Hòstia, això està... Molt suau. Suau, suau. No l'hora res, tio. Se sembla a les de Nenuco. Ja us l'he dit, que no... Que això no ens agrada. Pues més car, vinga. 180. No, anem fent així. I cap aquí? Coronitas. Ah, no, Queen. No, això no veus, és que m'equivoco. Són 16, són 30. Una més cara. Són 30, bro. Aquí. No és tan car, en realitat. No, una polla, no No, és són Hi ha 150 euros, eh? colònies de 300 paus. Ha fallat, ha fallat. Hòstia, ja fa olor, ja. El pifa... Trencant la colònia. Ja. Olora. Olor a sexe. Però sexe Jo no sé, romàntic. Sexe romàntic. Sí. No sexe dur, sexe romàntic. Correcte. Fa una mica el sushi, també. No és? Ja quan en proves 2 o 3 ja estàs, Sí. eh? Oh. Ara, és que es pot gravar. Sí, clar. I aquí, però vull gravar. Hòstia, T'has cagat, t'has cagat. Però poder ratllen, saps? Què va? S'ha trencat. Aquesta puja més, eh? Esta no és ginebra. Va estar aquí ja. Ui, m'està trucant el Quintana. Un xuquito d'agua. Quintana, Sola, què? que ara em posa el mòbil que surt a les 11:30. Una polla. Sí. T'ho he dit, que passaria? I els 10 xelines com els hem de fer? Els hem de gastar alguna cosa o tu filla com? Sí, al McDonald's, per exemple. Pues hem d'anar ja. Per exemple. Venim ja i anem a gastar-ho. Però... Hi ha alguns bars només que et deixen. Vale. Anem al Quintana, agafem el mòbil seu, o que vagi ell i jo em quedo, Sí. i aneu a comprar. No? Sí, perquè si no no porta maletes. Vale, doncs ara venim. Però clar, són 10 xelines Vale. per persona. En plan, no ens dona per una hamburguesa i... No, Bueno, està unes un patates. cafè i un croissant. Home, cafè? Puc dir. Bueno, doncs anem. Vale. Aquesta és la de l'anunci despullat. Ui, aquesta és... Cap allà. O sigui, ara ens han tornat a canviar el vol de les 12:30 a les 11:30 i ara ens hem perdut per l'aeroport i no sé on som. Vale. Grande patxugues! Troba tonyina, Són uns fills de la gran puta. Per què? Què ha passat? Però això ens ho han pagat bé, no? No han ficat queixa, no? No, el lloc que hem comprat molt mal, doncs per anar a un altre, que no hi havia per passar això, no sé què... que no li funciona la màquina. Tots els bocates bons, 10 Els preus, tots 10,90. Sí. Per sobre dels 10. Teníem pretzels, amb Bueno. i formatge. Gràcies, patxugues. Vinga, paga i xixet, xavales. Més els hi val. Bueno, doncs ara podem anem a fer cua, que són quasi les 11 i el vol marxar i mitja. Cap a Berlín. Què ho diria? Hem passat, no ens han fet pagar amb motxilla, Important. que és el que teníem por, que no entressin, però ni ens han dit res, per tant... Bueno, molt bé, hem passat. Anem cap a Berlín, xavales. M'ha costat per això. Bueno, encara no cantem victòria, que encara no... Està sent una batalla russa d'emocions. No ha despegat, eh? Ja. Canvi. Canvi. Pot ser. Bueno, en fi, que ja estem asseguts, estem aquí els tres gegants rebentant-nos els genolls i els dos Allà, són puto allà. I aquí estem, amb el putíssim Isiget. I el Patxugues ja està aquí viciant. Oh, clar. És un viciós. Sí. Està bo o no? Invita i xixet a un 7,5. 7,5, bé. Sobre 10. Com el cuidem, eh? Com mimem el nostre pifi. Mira que és dolent. Ai, tonto. Patxugues. Me cau un... Tu, però endarrere.
D'aquí 3 hores i 6 minuts tenim un vol. I encara... Berlín. I ara on estem? Som a terra suís. A Ginebra. A Ginebra, a l'altra punta de Suïssa de cap a Alemanya. Per tant... En teoria anem bé, però... Bueno, jo pateixo ja. Vam sortir abans de sortir de Suïssa per agafar un vol. Ai... Hòstia puta. Patxo, has de donar contingut, no dinamitzes, eh? Molesta. Calla ja! Sí. Va, què? Jo sóc el càmera. Quintana tampoc dinamitza. Està dormit i, bueno, distreus, eh? Da contenido. Sí. Però clar... Hi ha cap flipes, hi ha cap flipes. Xinada històrica. A sobre Penyet havia fotut, t'ha tornat a fotre, Una hora després... Xin, una hora després, ara comencem a volar. Mira, estem al mateix lloc encara, és que... Una hora. Aquí sentat. S'ha mogut, home, s'ha mogut bastant. Estem a l'aire, estem pujant. És petit, eh? Sí, és molt amic, és molt... Potser ningú veurà això mai, eh? Ja. Ja ho portaré jo a casa, tranquils. Tranquils, alumnes. Ho veureu. Estem a punt d'aterrar. El vol ha tardat 1 hora i 20 i ara són quasi les 2 i el següent vol en surt a les 3 i 16. Hem de comunicar que no obren la porta tercera i hem de creuar tot l'avió. Literalment els últims Sí. en sortir i segurament siguem els únics d'aquest avió que ara mateix hem d'agafar un altre avió. Exacte. Per anar a un altre lloc. L'avió en teoria és 77. Tenim 80 minuts per anar a l'altra porta. 15:10, per tant no han retardat res, a 34. Menys mal que estem aquí al costat, si no ens hem hagut de moure gaire, per sort. Ja estem al vol, aquest no, al final no vam retard i ara ens ficarem a la cua i ja marxem. No ens ha donat temps de visitar Berlín, però bueno, jo he menjat una mica i amb el Patxo m'he anat a comprar uns Legos que a l'avió us ensenyem. Let's go. Let's go. Ara sí. Paga i 60. No hem sortit d'aeroports, però
ni tan mal. En fi, ja estem a terres catalanes. Ja estem a la terra. Vull menjar. FIFA, Algú cuinar. digue'm, ja hi som. Una ganes d'anar Mira, jo em menjaria Una què? Una, tot. una bona a 35 graus em podria ara mateix unes lentejas amb chorizo molt bien. Ja seria fotut, que nosaltres veiessin ara. Bueno, chavales, Per al teu pare, clar. aquest és l'últim clip del vlog d'aquest viatge. Acabat. Fa raro, és una res entre maco i per fi, també. Bueno, han tingut 24 hores més de contenido, Sí, Sí. poden queixar els Aloners han tingut contingut per... En comentaris deixeu què preferiu, solistes o loners? Vale. Bueno. Últim Instagram. Oh, de tots, vinga. I res. Ha sigut un plaer. Aquest viatge ha tingut pujades i baixades. Més pujades que baixades, però les baixades han sigut bastant baixes. Perquè quan puges molt... Baixes. és una bona hòstia. Però bueno, no passa res. Ha sigut divertit mentre ha durat. Poder ens veiem en un futur, poder no, qui sap. Si rebenteu el botó de likes, volem 250.000 likes. I fiquin als comentaris posin el següent destino. No n'hi haurà ni 15. Que va. Però jo seré un. Bé, FIFA res, gràcies. 5 likes i han assegurat. Bé. Bueno, el primer sí. Esos son mis amigos. Bueno, en fi. Ara sí que sí. Com ho fem? Fem una abraçada grupal? Oh, abraçada grupal. Doncs molt bé, ha sigut un plaer. Al final aquests vídeos són per tenir un record de les nostres vivències. I al final todos seremos historias. No, res, que al final això és per tenir un record de les vivències que tenim a la joventut. Ja o no? Estem gravant al McDonald's? Tornem. Que tinc una gana. Ens veiem properament, suposo. Però no, qui sap. Vinga, un plaer. Adéu.